Tot semblava preparat per celebrar el títol de Lliga. Els aficionats del Barça han omplert el Camp Nou de gom a gom per viure la festa pel campionat. Guardiola ha alineat el millor equip possible i els jugadors han començat prement l'accelerador. Així que Keita, ajudat per un rebot, feia l'1-0. El Villarreal ha demostrat que no venia a fer de convidat de luxe i una centrada de Rossi la convertia en l'empat a un Llorente. Però els jugadors del Barça han tornat a recuperar el seu nivell i una centrada d'Iniesta la rematava Eto'o al fons de la porteria, fent el seu 28è gol al campionat. I en el descompte del primer temps era Dani Alves amb un gran llançament de falta, el que aconseguia el 3-1, un resultat que semblava sentenciar el partit. A més, l'àrbitre del maig, Teixeira Vitiene, s'ha equivocat en anul·lar aquest gol legal de Xavi per un fora de joc inexistent. Un avís d'un final amarg. En aquesta jugada Vidal fa un innocent penal sobre Niat. A més, el lateral esquerre ha vist la targeta vermella que li farà perdre's la final de Copa. Mati Fernández aconseguia el 3-2. I en el minut 92, Llorente supera el marcatge de Puyol i envia la pilota a l'escaire, fent el 3-3 final. Un gol que retarda la celebració d'una Lliga que continua tenint color blaugrana.